Bon dia a tothom. Comencem el ple municipal ordinari corresponent avui dia 5 de setembre de 2022. Tenim diversos punts a l'ordre del dia i en la secció inicial hi ha l'aprovació, si s'escau, de l'acta de la sessió del dia 4 de juliol de 2022. A favor. A favor. A favor. A favor. A favor. Queda, per tant, l'acta aprovada per 12 vots a favor, per unanimitat. Passem al punt número 2, que és l'aprovació, si s'escau també, de l'acta, en aquest cas de la sessió del dia 21 de juliol de 2022. A favor. A favor. A favor. A favor. A favor. Queda aprovat el punt número 2, també per unanimitat, i passem a la secció resolutòria. El primer punt, el 3, és el calendari d'obertura d'establiments comercials d'Ulldecona per a l'any 2023. Els acords són, primer, elevar a la Direcció General de Comerç la proposta dels dos dies festius addicionals per l'any 2023 d'obertura comercial autoritzada aplicables a l'àmbit territorial d'Ulldecona, que seran els següents: 15 d'agost de 2023 i 31 de desembre de 2023. I segon, comunicar aquest acord a la Direcció General de Comerç, a la Policia Local d'Ulldecona i a la Unió de Comerç d'Ulldecona per al seu coneixement i efectes. A favor. A favor. A favor. A favor. A favor. Queda aprovat per unanimitat. Passem al punt número 4, que és l'aprovació de la modificació del conveni interadministratiu entre el Consell Comarcal del Montsià i l'Ajuntament d'Ulldecona en matèria de serveis socials, altres programes relatius al benestar social i polítiques d'igualtat. Els punts dels acords són, primer, aprovar la modificació del conveni interadministratiu entre el Consell Comarcal del Montsià i l'Ajuntament d'Ulldecona en matèria de serveis socials, altres programes relatius al benestar social i polítiques d'igualtat en els termes en què figura incorporat a l'expedient administratiu. I segon, facultar a l'alcaldessa per a tota actuació necessària en vista a l'efectivitat del present acord i en concret per a la signatura del conveni aprovat. Passem a votació. A favor. A favor. A favor. A favor. A favor. Queda aprovat per 12 vots a favor. Passem tot seguit a la secció de control, on hi ha diferents mocions presentades pels grups municipals. La primera, el punt número 5, és moció sobre creació i participació del govern espanyol en un fons de transició justa de les zones nuclears catalanes, presentada pel grup municipal d'Esquerra Republicana de Catalunya. Moció que presenta el grup municipal Esquerra Republicana Cor Municipal per a la creació i participació del govern espanyol en un fons de transició justa de les zones nuclears catalanes. Ells i les habitants dels territoris propers a les centrals nuclears d'Ascó i Vandellòs segueixen amb preocupació l'anunciada finalització de la vida útil d'aquestes centrals, prevista per a la dècada vinent, sabedors de l'impacte laboral i social que pot representar per al futur dels seus pobles. Aquest fet obliga el govern espanyol a planificar i actuar amb anterioritat al seu tancament i a oferir instruments i recursos que facin possible diversificar l'economia de les zones nuclears amb l'objectiu de revertir la pèrdua de llocs de treball i oferir una oportunitat de futur per als habitants d'aquells municipis. A data d'avui, cap govern de l'Estat ha presentat un pla de transició nuclear o transició justa per a les zones nuclears, malgrat l'anunci de les dates del tancament de les centrals. És important recordar que la competència en matèria nuclear correspon a l'Estat i que tots els milions d'euros que les centrals generen en impostos són recaptats pel govern espanyol. Per exemple, el fons per al finançament de les activitats del Pla General de Residus Reductius va recaptar 468 milions d'euros l'any 2020 en forma de prestació patrimonial de caràcter públic no tributari. La previsió és que, al final de la vida útil de les centrals nuclears, el fons hagi arribat als 11.000 milions d'euros. Addicionalment, l'Estat recapta al voltant de 300 milions d'euros l'any per impostos directament vinculats a la producció nuclear. Com que és imprescindible haver de donar de dotar amb el finançament necessari a la gestió dels residus radioactius i el futur desmantellament de les instal·lacions nuclears, entenem que també és molt important dotar un fons que faci possible reorientar les economies locals, que avui dia són molt dependents de l'activitat que generen les centrals nuclears.
Durant els darrers anys, els governs del PP i PSOE no només no han previst ni anunciat cap pla de transició nuclear, sinó que, a més, via el Tribunal Constitucional, han impedit diferents intents del govern de Catalunya d'implementar un impost de caràcter nuclear per a la creació d'un fons que fes possible actuar abans del tancament de les centrals. Davant la inacció del govern espanyol, al gener de 2015, la Generalitat de Catalunya impulsava, a proposta d'Esquerra Republicana, la creació de dos impostos de caràcter ambientals, recollits a la llei 12/2014, de 10 d'octubre. Aquesta llei determinava que el 10% de la recaptació amb l'impost sobre la producció d'energia elèctrica d'origen nuclear de les centrals catalanes repercutiria en els municipis situats a les àrees nuclears. L'objectiu era crear un fons econòmic de transició nuclear per a diversificar i reactivar l'economia d'aquestes zones arran del tancament de les centrals. Aquest fons es destinaria a crear un teixit econòmic que facilitaria l'aparició i l'impuls de nous sectors productius, potenciaria la instal·lació de noves empreses i la creació de nous llocs de treball que substituirien els desapareguts pel tancament nuclear. Lamentablement, el Tribunal Constitucional, a instàncies del govern del PP, declarava inconstitucional aquest impost l'abril de 2016. La Generalitat, posteriorment, va continuar l'intent i va crear un nou impost amb el qual es podria destinar el 20% del recapte al fons per a la reactivació econòmica laboral de les zones nuclears, però va tornar a xocar amb un nou recurs davant el Tribunal Constitucional i el manteniment del mateix per part del govern del PSOE. El nou impost va ser anul·lat pel Tribunal el març de 2019, fet que obliga la Generalitat a retornar els 17 milions d'euros que ja havia recaptat durant els anys 2017 i 2018. Per acabar, el tercer intent de la Generalitat va ser definitiu. Gràcies a la llei 5/2020 de mesures fiscals, es va incorporar un nou impost sobre les instal·lacions que tenen afectació sobre el medi ambient i amb l'aprovació posterior de la llei de mesures fiscals per a l'any 2022, es va modificar l'article 8 amb el qual s'afectava el 20% dels ingressos recaptats de les centrals nuclears per a dotar així el Fons Català de Transició Nuclear. Per tant, 7 anys després, la Generalitat de Catalunya ha pogut crear un fons que aportarà 24 milions d'euros anuals a les zones nuclears catalanes fins al tancament de les centrals. Mentrestant, el govern de l'Estat continua fent deixadesa de la seva responsabilitat respecte al futur de les zones nuclears i la necessitat d'assegurar una transició laboral, econòmica i ecològica justa. El govern espanyol no ha establert cap conveni de transició justa destinat al manteniment i a la creació d'activitat i ocupació de les zones exposades al tancament nuclear, a diferència del que sí ha impulsat en altres àmbits energètics afectats, com el de combustibles fòssils o les centrals tèrmiques. Ni tampoc ha establert una proposta de calendari i actuació d'acompanyament a sectors i col·lectius en risc, cosa que asseguraria la fixació de població a les zones afectades pel tancament nuclear i la diversificació i especialització coherent amb el context socioeconòmic. Tenint en compte la responsabilitat del govern espanyol en matèria nuclear i la necessitat d'assegurar el futur econòmic i laboral per als pobles de les zones nuclears d'Escova, Vandellòs i Conflent, es proposa segons acords. Primer, demanar al govern de l'Estat que elabori i implementi un pla de transició nuclear a partir de 2023 per assegurar la diversificació econòmica i la reindustrialització de les àrees nuclears d'Escova, Vandellòs i Conflent arran del tancament definitiu de les centrals. Segon, demanar al govern de l'Estat que a partir de 2023 contribueixi a dotar el Fons de Transició Nuclear de la Generalitat de Catalunya amb el mateix import que aporta anualment l'administració catalana, mitjançant la recaptació finalista de l'impost sobre les instal·lacions amb impacte mediambiental que anirien a càrrec dels ingressos públics estatals provinent del sector de l'energia nuclear. I tercer, traslladar els acords anteriors a la Conselleria d'Empresa i Treball de la Generalitat de Catalunya, al Ministeri per a la Transició Ecològica i el Reto Demogràfico, al Ministeri d'Indústria, Comerç i Turisme i als grups parlamentaris del Congrés de Diputats i del Parlament de Catalunya. El Partit Popular, en primer lloc, estem a favor de prorrogar la vida útil dels nuclears, cosa que la moció diu tot el contrari, perquè s'ha demostrat generadores d'energia totalment segures. Per tant, i atenent a la volatilitat del mercat energètic i de la dependència del nostre país respecte al gas i al petroli, es demostra una mesura més útil que un fons que hi hauria més temps per a incrementar. Respecte als impostos,
es demostra que la Generalitat no busca la millora dels municipis nuclears, perquè s'hagués pogut fer molt més del que s'ha fet, sinó que més aviat la sensació que dona és l'enfrontament amb l'Estat, legislant sobre matèries sobre les que sap que no té competències, per anar a forçar conflictes competencials inexistents en l'ànim de confrontar i confondre a la societat catalana. Nosaltres podríem votar a favor de la moció, però si es pogués transaccionar i eliminant gran part de l'exposició de motius, que al fin i al cap no és l'important de la moció, sinó els acords, i si els acords es limiten a dues qüestions, a instar el govern a impulsar un pla de transició una vegada acabada, bueno, per a la vida útil de les nuclears, i el punt de comunicar els acords a les altres administracions. El nostre vot és d'abstenció. A favor. A favor. Abans de passar al recompte final, queda una qüestió que és la que ha plantejat la regidora del Partit Popular i, per tant, entenc que... Jo entenc que en el moment que tu dius que les centrals nuclears i que, per tant, ja som segures i hem de continuar en eternum, una mica en aquesta contradicció. La proposta és dir que les centrals nuclears són un perill. Altra cosa és que a última hora s'allarguen o no la vida útil amb tot el problema que podem tenir en aquests moments, però la decisió jo crec que està presa, no és una energia segura. Jo penso que hi ha un consens d'anar eliminant-la. I això no vol dir, i en aquest sentit et puc donar la raó, que en la conjuntura actual països com Alemanya es poden trobar en allargar una mica la vida útil d'aquestes centrals precisament per la conjuntura que tenen en el cas de la guerra d'Ucraïna. Però jo crec que és un consens que és una energia que hem d'anar cap a energies més netes i menys perilloses. No és incompatible una cosa amb l'altra. Jo també defenso els altres tipus d'energia. Com la moció no afecta al municipi, perquè al fin i al cap és més Generalitat i Govern, nosaltres en aquest cas, si se queda tal qual, ens abstenim. En tot cas sí que ens afecta i molt. Estem parlant de la Ribera, estem parlant de Terres de l'Ebre. L'afectació serà brutal. No estem parlant del que passarà més enllà d'aquí. És Vandellòs, és Ascó i evidentment ens afectarà i molt. Home, per supost, i es té que treballar. Però al municipi avui per avui no ens afecta. A part, el vot no és en contra, perquè n'hi ha punts que estem a favor, però tampoc pot ser afirmatiu per el que t'he comentat abans. Per tant, torno a repetir, el nostre vot és d'abstenció. Gràcies. Gràcies. Quedaria aprovada la moció en 10 vots a favor i 2 abstencions. No? Sí. Perfecte. Passem tot seguit al punt número 6, que és la moció pel transport públic presentada pel grup municipal Fent Poble. Moció que presentem Fent Poble per al foment de l'ús del transport públic, en aquest cas autocars, mitjançant l'adequació d'horaris. Davant l'evidència i la necessitat de reduir el consum de combustibles fòssils per qüestions medioambientals i econòmiques, pel fet que el preu dels carburants ha incrementat significativament el preu i amb la previsió que segueixi pujant el preu amb previsions de fins a 5 euros al litre de gasoil. En aquest context, el transport públic tindrà o hauria de tindre un paper preponderant tant en tren com en autocars. Pel que fa al tren, des d'Ulldecona es disposa de 4 sortides en direcció a Barcelona, a les 7.04, a les 10.12, a les 16.30 i a les 18.56, en una durada del viatge d'entre 3.30 i 4 hores 14 minuts, per un trajecte que normalment costa 2 hores i 30 minuts. En direcció a València hi ha 4 trens, 7.55, 14.17, 16.38, 20.07 i la durada del viatge és de 2 hores i 15 minuts. La distància d'Ulldecona a Barcelona són 185 quilòmetres i d'Ulldecona a València 162 i la durada del trajecte costa fins al doble de temps per desplaçar-se d'Ulldecona a Barcelona enfront d'Ulldecona a València. Per tant, constatem una discriminació greu i injustificada amb l'estació Ulldecona-Alcanar-La Sénia per desplaçar-se a Barcelona, que afecta a diversos municipis del Montsià.
Pel que fa a l'autocar, la IFE en aquest cas, constatem la necessitat de desplaçar-se a Amposta com a capital de comarca per a gestions mèdiques i administratives, entre altres, o per connexions amb altres busos cap a Barcelona, Tarragona o València són cada cop més necessàries. Hem observat que el trajecte a Amposta és excessiu, quasi una hora per un trajecte que dura 15 minuts en cotxe. Aquest és un factor dissuasori per elegir l'autocar com a transport. De les dues opcions de transport públic, autocar i tren des de Fempoble, pensem que és més realista intentar millorar el servei dels autocars amb la millora del temps de durada del trajecte per tal de fomentar el seu ús. Per les raons exposades, es proposa que el ple de l'Ajuntament acordi demanar crear una línia, la Sénia, barris d'Ulldecona, el Castell Sant Joan del Pas i l'Ulldecona, barri i les Ventalles, Freginals Amposta, amb reducció del temps del trajecte, la Sénia Amposta 35 minuts, en lloc d'una hora i 15 minuts que es va fent ara. Aquest servei afecta a una població total de 12.500 habitants. Proposem eliminar el trajecte del pas per Alcanar, les cases d'Alcanar, Alcanar Platja, la Ràpita, pel fet que la costa ja té una línia de Vila-real a Barcelona amb una freqüència molt àmplia, 14 busos diaris amb una durada de trajecte de 3 hores des d'Alcanar. Demanar a la IFE que estableixi la connexió de dos busos diaris com a mínim per la línia de la Sénia Amposta amb connexió Amposta-Barcelona i amb una durada total del trajecte de la Sénia Barcelona de 3 hores i 30 minuts. Entenem que el servei d'autocars de la IFE està subvencionat amb fons públics i, per tant, proposem que aquesta moció es traslladi al Consell Comarcal del Montsià, ja que és l'òrgan que li correspon exercir de coordinador entre els pobles de la comarca. I demanem que aquesta moció sigui aprovada per tots els partits del consistori com a mostra de bona voluntat dels mateixos per a millorar la connexió amb transport públic del nostre poble. En l'exposició de motius de la moció m'ha cridat quan he llegit pel fet de que el preu dels carburants ha incrementat significativament amb la previsió que segueix pujant el preu amb previsió de 5 euros litre del gasoll, ho trobo molt fort. Espero que, jo crec que les energies i quan l'enviem estem provocant, no?, rebre el mateix. No està al 2%, hi ha 2 euros, però és que al 5 fica la moció. Jo crec que gràcies a Déu no arribarem a aquest preu. I també he vist a la proposta, a el que s'aprova, perquè realment és el que s'aprova, proposeu eliminar el trajecte, el pas per Alcanar, les cases d'Alcanar, Alcanar Platja, la Ràpita. Sabeu fer en poble la gent d'Ulldecona que va a Alcanar i que va a la Ràpita cada setmana? Ho dic perquè jo crec que no ho he fet números. Jo, nosaltres, estem totalment d'acord en millorar la IFE, els trens, que també volia preguntar després, com està aquella famosa reunió que es va fer, si alguna resposta, si ho han estudiat, perquè va llegat a la moció. Però crec que no, que la forma de millorar això no és presentar aquesta moció d'aquesta forma. Estic totalment d'acord. Moltes vegades diem crear una comissió, parlar. Jo crec que en els punts importants del nostre municipi, i un és la mobilitat, el correcte seria convocar una reunió entre tots. Com està? Perquè una cosa és el que volem fer i l'altra cosa després és el que es pot fer realment, que és molt diferent. Però si la moció se tracta de demanar a l'equip de govern que faci les gestions pertinents en la IFE i en els trens, totalment d'acord. Ara, tal com està això, nosaltres no volem, per exemple, que s'elimini la línia al canal, les cases i la ràpida. Gràcies. Espera. Primer que res, el dels 5 euros del preu gasoil no ens ho hem inventat nosaltres, ho hem consultat a diversos experts i són les previsions que tenen, no ens ho hem inventat de cap lloc. Se pot consultar a qualsevol lloc on hi haguen escrits de gent, de tècnics i d'enginyers que ho estan estudiant des de fa molt de temps i tots apunten en la mateixa direcció. Per tant, jo no entro ni surto, ens remetim a les dades que tenim.
En quant a lo del trajecte, nosaltres no volem eliminar el trajecte. Nosaltres diem que per arribar de la Sénia, potser no ho hem explicat bé, per arribar des de la Sénia, Ulldecona, Amposta, que s'elimine el pas que es fa ara, que es va pel Canà i per les cases del Canà i no s'arriba a Amposta fins al cap de, diverses, de més d'una hora de trajecte. Volem que la línia sigui, que hi hagi una línia, que és el que demanem aquí, una línia a part de les que hi ha, que vagi per... directament des de la Sénia Amposta, que és els 35 minuts que estàvem apuntant aquí. Bueno, espero que els tècnics en este cas s'equivoquen de los 5 euros, però bueno, això, llavors el punt hauria de ser al contrari, no eliminar, sinó crear una nova línia Ulldecona-Amposta i no eliminar el canal, les cases, jo ho veig des d'aquest punt de vista, llavors... No sé si estaries disposada a rectificar i canviar aquest punt per crear una nova línia, però on insistir això. Jo crec que la forma millor de treballar, nosaltres estem a l'oposició i al final cap som portaveus de la gent i del que volem. Qui té que gestionar és el govern i el govern és, el govern ens pot escoltar i si té voluntat pot fer moltes més coses, però aquí se tracta de millorar el servei de la IFE i millorar el servei de tren. Per tant, jo, si encara canvies el punt que fica proposem eliminar el trajecte, este punt, el traus, i fiques crear una línia nova que vagi d'Ulldecona a Amposta, pues, possiblement així votaria a favor, però tal com està no puc votar a favor. Gràcies. Com te deia abans, és que potser no s'entén bé, perquè no fiquem proposar eliminar la línia, proposem eliminar del trajecte, el trajecte actual, el pas. Llavors sí, seria, a part dels trajectes que hi ha, demanem crear la línia que demanem dalt, la Sénia Barris Ulldecona. Llavors seria crear la línia nova. Però si el punt traieu, llavors... Lo rectificarem, sí. A favor. A favor. Sí, nosaltres també votarem a favor, en tot cas, completament d'acord en la proposta d'eliminar aquest punt, perquè pot crear confusió i perquè, a més, totes les gestions i els treballs que s'estan fent tant en l'AIFE com en el Consell Comarcal precisament van en la línia de crear línies noves, no de suprimir les actuals. Perquè és veritat que hi ha gent d'aquí que utilitza aquesta línia per a baixar el Canà o per a baixar la Ràpita i que no la utilitza per anar a Amposta a agafar l'autobús, perquè per anar a Amposta ja té altres combinacions. Per tant, estem plantejant sempre crear línies noves i no eliminar cap de les que hi ha actualment. A més, és que la línia, la Sénia Ulldecona al Canà, que també després en Palma, en altres autobusos que poden anar a Barcelona, ens va costar més de 3 anys treballant totes les administracions, sumant també sobretot als centres educatius pels cicles formatius dels instituts d'Ulldecona, al Canà i la Sénia, que quedaven despenjats i incomunicats, sobretot en els horaris d'entrada i sortida, i al final vam aconseguir una línia nova que uneix encara ara els 3 pobles, tant de baixada com de pujada, i combinada també en els horaris dels instituts. Per tant, no hem de parlar només de mobilitat a nivell genèric de les diferents poblacions, sinó també tindre molt en compte a qui estem oferint el servei, a qui volem oferir el servei, i en aquest cas la població més beneficiada, podríem dir, eren els estudiants que feien cicles formatius o que podien estudiar, ja no dic batxillerat perquè cadascú fa el seu institut, però sí que els cicles formatius dels 3 instituts se'n veien beneficiats. Per tant, entenc que la moció quedaria en dos punts d'acord, demanar crear la línia nova i demanar que s'establisca la connexió en Amposta. Votaríem, com dic, a favor i entenc que per les... Sí, jo també a favor. Per les manifestacions fetes prèviament quedaria, per tant, la moció aprovada per 12 vots a favor. Moltes gràcies. Passem al punt número 7 de l'ordre del dia, que és la moció sobre la transició energètica dels centres educatius de Catalunya, presentada pel grup municipal socialista Ulldecona. Gràcies, bon dia. La emergència climàtica i la crisi energètica dels últims mesos, agreujada per la guerra d'invasió d'Ucraïna per part de Rússia amb la conseqüent pujada de preus energètics, està tenint una forta incidència en l'economia i, per extensió, en la ciutadania, fent més necessari que mai accelerar la implantació del nou model energètic renovable.
Les directives europees d'energia i la llei del canvi climàtic de Catalunya, entre altres normatives, defineixen les dues línies principals per impulsar la transició energètica renovable, l'estalvi i l'eficiència energètica i la implantació de renovables distribuïdes. L'any 2019, l'Institut Català d'Energia va elaborar el document Prospectiva energètica de Catalunya Horitzó 2050 i Transició energètica de Catalunya, que fa una clara aposta per l'estalvi i l'eficiència energètica amb sistemes de gestió i transformació de l'energia. Recentment, la comunitat científica està investigant com els sistemes dels edificis poden proporcionar flexibilitat energètica al sistema mitjançant la utilització d'algoritmes i sistemes intel·ligents de control avançat per a sistemes de calefacció, refrigeració i aigua calenta sanitària. El Govern de Catalunya anunciava recentment l'estratègia d'impuls d'energies renovables que es marca com a objectiu per al 2030 multiplicar per 10 l'energia procedent de plaques fotovoltaiques en sostre. Creiem que per fer realitat els plans d'eficiència energètica i d'instal·lacions de renovables en edificis per autoconsum, l'administració de la Generalitat i els ens locals han de ser els exemples i models a seguir per la ciutadania. Per això, la Generalitat s'ha de comprometre a ser una administració en tots els seus edificis, siguin del consum energètic quasi zero abans del 2030. Actualment tenim a Catalunya 1.131 centres educatius, de secundària 3.941 d'infantil i primària i 187 centres d'educació d'adults, 250 centres d'educació musical, 64 de dansa, 45 centres d'ensenyament d'idiomes, 45 més d'esports i 50 espais de formació de disseny i 12 espais educatius més de diferents disciplines. En total, tenim 5.725 edificis o equipaments educatius susceptibles de rehabilitar-se energèticament i incorporar energies renovables, en especial la fotovoltaica. A Catalunya ens acostem ja als 1.000 centres educatius, amb el distintiu d'Escola Verda, que volem innovar, avançar i sistematitzar i organitzar accions educatives amb la finalitat d'afrontar des de l'educació els nous reptes i valors de la sostenibilitat. A Ulldecona comptem amb dos centres públics, l'Escola Ramon y Cajal i l'Institut Manuel Sales i Ferrer. Els dos amb el distintiu d'Escola Verda des dels inicis del projecte i amb altres programes que treballen per la sostenibilitat mediambiental. Tant per l'estratègia de promoció de la fotovoltaica en sostre, com per la llarga tradició i conveniència d'incorporar els valors de sostenibilitat a els espais educatius i aprofitant la disponibilitat del sostre en els diferents equipaments educatius de Catalunya, considerem que és del tot necessari impulsar grans plans i programes d'acció per implantar la transició energètica i a la vegada reduir la despesa energètica d'aquests centres. Aquests plans han de finançar la implantació de mesures d'eficiència energètica i la instal·lació d'equips fotovoltaics per generar i autoconsumir aquesta energia. Per tot això, des del grup municipal socialista Ulldecona presentem per a la seva aprovació pel ple municipal la següent moció instant al Govern de Catalunya a, primer, executar un programa que generalitza les auditories energètiques a tots els centres educatius de Catalunya per tenir la informació sobre els consums i proposa mesures d'estalvi i eficiència energètica, incloent-hi la capacitat fotovoltaica en sostre o la reutilització d'aigües en cas que sigui possible. Segon, incloure anualment en els pressupostos de la Generalitat fins al 2030 una partida amb dotació pressupostària suficient per a fer convocatòries d'ajuts als ens locals amb l'objectiu de finançar la construcció d'instal·lacions fotovoltaiques als equipaments educatius de primària. Tercer, dissenyar i executar un pla d'eficiència energètica i d'instal·lacions fotovoltaiques per l'autoconsum en tots els centres educatius de secundària, finançat en part amb els estalvis de la factura de consum energètic dels propis centres. I quart, fer arribar aquest acord al Departament d'Educació de la Generalitat, als grups polítics amb representació al Parlament de Catalunya, a l'Associació Catalana de Municipis i a la Federació de Municipis de Catalunya. A favor. A favor. Abstenció. A favor.
Quedaria, per tant, aprovada per 11 vots a favor i una abstenció. Passem tot seguit, tocava el punt 8, que era ja la donació de compte, però hi ha una moció presentada fora de plaç pel grup de Junts i, per tant, primer que res, abans d'entrar en el contingut de la moció, hem de debatre l'urgència de la mateixa, hem d'aprovar o no l'urgència de la mateixa. Passem a votació. A favor. A favor. A favor. A favor. Queda, per tant, aprovada l'urgència de la moció i passem ara al contingut. És una moció en relació al preu de l'aigua a Ulldecona. Gràcies primer a tots per haver acceptat l'entrada per urgència de la moció que vam presentar pues, fora de termini. Moció que presenta el grup municipal de Junts per Ulldecona i Barris per demanar a Agbar que assumeixi les despeses del subministrament d'aigua potable en cubes que s'han hagut de fer al municipi per la concentració de nitrats. Donat que des del passat 6 d'agost tots els habitants del nucli urbà d'Ulldecona no disposen d'aigua de boca als domicilis, a les empreses ni a qualsevol punt de subministrament d'aigua potable a causa de l'alta concentració de nitrats, i tot, i que des de l'Ajuntament se subministra aigua de boca en diferents punts del nucli urbà, en conseqüència proposem, primer, que les despeses ocasionades per aquest subministrament vagin a càrrec de l'empresa Agbar. Segon, instar a Agbar a que el preu del litre d'aigua sigui considerablement més barat, ja que no és aigua apta per al consum humà. Gràcies. Jo estic a favor, però jo tenia una pregunta, bueno, que després llegiré les altres, aquesta me la saltaré, de demanar que, pues, si dura un o dos mesos, que no es cobre l'aigua als veïns. És el que volia proposar i, per tant, estic totalment d'acord d'això, però, si es pot tindre en compte com a esmena, pues, que els veïns no tinguin que pagar l'aigua. Gràcies. A favor. I en tot cas, en el moment del debat ja parlarem més sobre aquest tema amb preguntes i dubtes també que tenim, perquè si ho paga un bar no ho sé, vosaltres ho sabeu que ho paga, en fi, també eren dubtes que tenia. Com a filosofia em sembla perfecte, però en tot cas després aprofundiríem en el tema. A favor. Com a filosofia, jo crec que tots estaríem d'acord. Després, la realitat és una mica més complicada, ho sabeu perquè han fet reunions i ho heu pogut consultar en la mateixa empresa. Independentment d'això, sí que és veritat que hem acceptat l'urgència de la moció, perquè evidentment el tema és urgent, però no podem votar-hi a favor per diferents motius i els explicarem. Primer, perquè l'urgència ara encara continua sent solucionar el problema el més aviat possible i coste el que coste. Per sort, agafa l'Ajuntament en una situació econòmica en positiu i, per tant, independentment de com s'arriba al final, l'Ajuntament defensarà els interessos dels seus propis interessos i els interessos al final de tots els veïns del municipi i, evidentment, treballa i treballarà per aconseguir rebre totes les subvencions de les altres administracions necessàries per fer les obres que caldrà per a solucionar el problema. Parlo d'altres administracions, bàsicament és l'Agència Catalana de l'Aigua, però que també en rebent subvencions d'altres departaments o inclús també a través de fons europeus entenem que són obres que es poden assumir i que es pot tirar endavant. És veritat que l'experiència prèvia no és massa positiva en la gestió i en l'arribada d'ajudes de l'ACA en relació al tema del subministrament d'aigua o de la gestió de les nostres conques. La conca hidrogràfica del Júcar sembla que sempre som els de segona divisió i sempre n'hi ha més fons que van cap a altres territoris de Catalunya. Però, insistixo, treballarem per rebre els diners necessaris per implementar totes les solucions a mig i llarg termini i el nostre compromís és que totes aquestes obres no repercuteixen sobre el rebut de l'aigua o en el consum. I vull que tinguésseu clares també les dades del que estem parlant. On el consum representa només el 35% del que es paga, és a dir, la distribució del rebut és evident. Però altres qüestions importants també. A Ulldecona no s'ha pujat el rebut de l'aigua des del 2014
I és l'Ajuntament qui aprova la pujada del rebut de l'aigua, no és ni Agbar ni qualsevol altra, empresa. Ho saps perquè en l'última pujada estaves tu d'alcaldessa. Per tant, des de llavors fins ara, el rebut de l'aigua no s'ha tocat. Dades que també hem de tindre en compte si volem fer un debat seriós sobre la, qüestió. De l'aigua que gastem a les cases, ho dic per lo del no pagar o pagar el rebut, de l'aigua que gastem a les cases, que és un bé escàs i que, per sort, no hem tingut restriccions aquest estiu i esperem no tindre-les, però si hi ha altres territoris que ja les han començat a tindre en sèrio i que, a més, és un dels problemes a mig i llarg termini que més ens hauria de, preocupar, parlo de l'escassetat de l'aigua i, evidentment, també de la qualitat, de l'aigua que gastem no arriba al 5% la que utilitzem per a beure, per a, cuinar. La resta, que està tractada i que costa uns diners, tot i que continua sent apta per a tots aquests usos, és per a rentar, per a regar, per a dutxar-se, per a altres, fonts. I després, respecte al preu de l'aigua, també per aquesta fotografia general, a Ulldecona estem pagant 1,50 € per metre cúbic, en, dades mitjanes, diguem. La mitjana de Catalunya és de 2,60 €. La mitjana de Tarragona és una mica més baixa que la de, Catalunya, però arriba a 1,90 €. Per tant, encara estem per baix de totes les, mitjanes. Insistixo, no es puja el rebut de l'aigua des de l'any 2014, no tenim intenció de, pujar-lo, però sí que les compensacions i com ajudem els veïns a poder sufragar aquesta despesa, tot i que s'ha posat aigua a disposició de, tothom, haurien de ser a tres, vies. I el tema del pagament de totes aquestes infraestructures, què correspon a l'Ajuntament, què correspon a l'empresa concessionària del servei, què correspon a l'Agència Catalana de l'Aigua, és el que acabarem de discutir de cara a les properes setmanes, una vegada tinguéssim solucionat el, problema que és l'excés de nitrats i puguem subministrar aigua per al, consum. Ja us vam explicar en la darrera reunió que vam tindre a, l'Ajuntament, que ara estem negociant com aboquem, després de, del procés d'osmosis, com aboquem l'aigua de, rebuig a la, depuradora, sempre parlant d'una solució provisional, perquè en aquest escenari d'escassetat d'aigua que tots coneixem no podem mantindre un sistema d'osmosi de per vida, diguem. Hem de mirar altres, solucions i, per tant, ara és el que estem treballant, més en la solució que necessitem per a solucionar el problema actual i, posteriorment, vindran els debats, les baralles, si voleu, no parlo a nivell, polític, sinó a nivell de que cada un defensarà les seues, els seus interessos, l'Ajuntament, evidentment, els seus, Agbar els seus i l'Agència Catalana els seus, però, en tot cas, això serà una fase, en una fase posterior. Bé, esta moció realment s'ha presentat per això, per el que dius tu ara mateix al final, perquè hem de tindre clar i volíem exposar de que no ens podem quedar d'entrada aturats en assumir totes les despeses. Ho sé perfectament, com ho saps tu, que clar, cada empresa defensa el seu, però com a empresa concessionària ha de complir el principi de risc i ventura. La moció és per això. Tenim clar que Agbar no assumirà totes les despeses, però com han vist a les reunions informatives des del primer moment, i així us ho vaig traslladar a la primera reunió informativa, considerava que no havia de repercutir aquesta despesa als veïns, perquè és el que toca, els veïns no l'han d'assumir, però com a Ajuntament hem de vetllar perquè cadascú assumisque el que ha d'assumir. Vull dir, el fons d'aquesta moció és aquest tema, que no el deixéssim, que a la primera no donéssim tot per assentat de que l'Ajuntament ho ha d'assumir-ho tot. Hem de lluitar doncs, perquè cada un, com sabem, Agbar serà l'ACA i l'Ajuntament assumir el que ens pertoca. No pot ser que només tinguin els beneficis. I el del preu de l'aigua, sí, és més barat que a altres municipis de Catalunya, però clar, nosaltres parlem de la nostra aigua i estem pagant una aigua potable quan no és en aquest moment, no és ús, no podem fer ús de boca d'aquesta aigua. I ja està, i gràcies. No, sinó el fons, com t'he dit, i des del primer dia ho han manifestat d'aquesta manera, és a dir, estem compromesos de que els ciutadans no hagin de pagar el rebut del que valdrà tot això. A partir d'aquí, evidentment, si hi ha un menor consum, també la solució arribarà més ràpid i també els ciutadans tindran una repercussió de menor import al, propi rebut de, l'aigua.
Entenc, per tant, que quedaria la moció rebutjada amb 7 vots en contra i 5 a favor. Passem tot seguit al punt número 8 de l'ordre del dia, que serà el 9, que és la donació de comptes dels decrets de la presidència del número 191 al número 258 i que farem conjuntament en la donació de comptes dels acords de la Junta de Govern, els precs i preguntes, si no teniu inconvenient. Jo vull començar felicitant al govern, a les associacions, als treballadors, a la brigada, a la gent que ha participat en els actes de festa cívicament i responsablement, però a la vegada també soc portaveu d'un partit polític de gent que representa part del nostre municipi i que m'han fet arribar aquests dies pues, moltíssimes coses que també les comentaré ara. Però vull començar felicitant a tot el que heu fet possible pues, que les festes, les que han sortit bé, les coses que han sortit bé, felicitats. L'any passat, al pregó de festes, només acabar, me vaig dirigir a tu, Núria, te vaig felicitar, te vaig dir si sigués per mi el proper, a partir d'ara, el pregó de festes seria aquí, perquè la veritat me va encantar. I enguany ja sé que no és fàcil, en 40 pubills, però des del meu punt de vista molt bé, a excepció d'una cosa, i tot això ho estic dient perquè prenguéssim nota, l'any que ve no se sabrà qui estarà governant, però governi qui governi, doncs jo crec que les coses que es poden millorar doncs és bo tindre-les apuntades i tindre-les en compte. Jo d'aquella nit l'única queixa que he tingut és que quan se va acabar tot i la gent doncs ballava, igual que després quan se va ficar la discoteca mòbil se van treure totes les cadires, haguessin tingut que treure cadires de la pista i fer-la més gran, perquè la gent estava apretada i el que m'han fet arribar és això, que s'haguessin tingut que treure cadires. Per tot el que més, no un 10, un 11, de veritat. Llavors també volia preguntar, bueno, volia parlar del tema de festes, el per què enguany no s'ha fet i vaig aprovar el programa de festes, però bueno, el dia a dia ho veus i normalment en divendres ja de fer anys se venia fent un sopar de les que havíem sigut pubilles, cosa que jo he anat a tots i m'ho he passat superbé. Enguany per quin motiu no s'ha fet? M'agradaria saber-ho. Una de les queixes importants és fer el ball de mantons infantils a les 11 del matí. Jo crec que s'ha de tindre en compte pues, que és estiu i que no sé quin dia, si el dimarts, el dia de la Shopping Night, fer-lo abans o no sé quin dia, però que no sigui pel matí i més sent xiquets petits. Volia comentar el tema del carafal dels minusvàlids que hi havia a la plaça. Pujava gent que no era minusvàlida. Ja sé que no es pot tindre cap persona allí controlant, però ho sé perquè va vindre un xic de fora que anava en cadira de rodes i quasi se van barallar per a que pogués pujar, perquè hi havia gent que no tenia que estar allí que estaven. No sé si en cartells i més grans, no sé com s'hauria de fer, però s'hauria de tindre en compte. També, i inclús va pel Facebook, però jo aquí no entro, pràcticament jo fico el meu missatge, he ficat moltes fotos perquè jo disfruto fent fotos i compartint-les, res més, però el tema del carafal de l'Ajuntament, que suposo que l'ha llogat, des de la primera i segona fila pràcticament no es veia res perquè estaven els carafals d'abans. Jo, la meva proposta, i així ho vam fer quan vam governar el 2012 en el toril de festes, fer números i potser val la pena fer el nostre propi carafal i si es fa tindre en compte de fer-lo més alt si es té que tindre ficar fora perquè s'amortitza. El toril de festes en 3 anys i pico el vam amortitzar i està fixe. També anant aquest estiu per alguns pobles que han fet festa, pràcticament tots, i jo m'esperava que nosaltres també ho haguéssim fet, els gots reciclables a festes.
O sigui, la gent paga un euro en un got, el que han fet els joves al vermut, doncs el mateix, però a festes. Si vas a Amposta, si vas a Benicarló, si vas a Deltebre, si vas a Ribarró, ja ho dic perquè aquests municipis hi ha estat, i a tots tu vas a la barra, compres el got un euro i quan vols tornar al teu ampli, tornes a ficar el got, ai, portes tu el teu got. I si després no te'l vols portar cap a casa, el deixes allí i te donen un euro. Ho dic perquè d'aquí a l'any que ve seria bo pues, per reciclar menys, per embrutar menys, el que poguéssim tindre en compte. Me va sobtar perquè s'havia comentat que les goteres de la pista s'havien arreglat i el dia que va ploure n'hi havien xarcos. Llavors, hi ha algun tipus de garantia? Com està el tema? Els bous n'hi havien dos, inclús algun moment tres ambulàncies, però se suposa, o suposo que de metge n'hi havia una, perquè bueno, enguany pues, han hagut dos que els han agafat el bou i el metge s'ha tingut que anar a l'ambulància. Jo em pensava que quan hi havia això l'ambulància estava per la primera assistència i després pues, al 112 les ambulàncies de la Generalitat pues, podien vindre i fer-se càrrec. Si no és així, vale? Però quantes ambulàncies s'han pagat? Una? Per quin motiu n'hi havia més d'una si realment n'hi havia un metge? Que a veure, que complim normativa i tot, per supost, però són d'aquelles coses que m'ha sobtat. He vist a un decret que reparar la desbrossadora ha costat 323 euros. Quin tipus de desbrossadora és? Ho dic perquè 323 euros són diners, no? per arreglar-la. Llavors, també en decrets he vist que s'han pagat 5 factures de desembussament al carrer Alba i 5 factures. Quin és el problema que hi ha hagut? També he vist el manteniment anual del carregador de vehicles al passeig de l'estació. Ens costa al poble 1.379 en 40 euros. No n'hi ha altres opcions perquè en algun municipi se fan càrrec d'empreses de la llum i se fan càrrec. Jo no sé si l'Ajuntament per aquest punt té algun tipus d'ingressos i això compensa o a lo millor se podria estudiar la possibilitat d'adjudicar-ho a una empresa d'estes. El castell. Vaig anar una miqueta tard, m'hauria agradat anar abans, però bueno. N'hi ha alguns vidres trencats, ho dic perquè allí n'hi ha assegurança, llavors suposo que per l'assegurança està, i el que sí que em vaig quedar parada és al pujar les últimes escales, quan puges dalt de tot que es veu una vista que és preciosa, les escales estaven molt brutes, allí no s'havia llimpiat, no s'havien agranat, per lo demés, la veritat és que el castell, qui no l'ha vist com està, que vaigui, que val la pena veure-ho, però feia falta aquesta neteja. El dijous del ball, sentint la música, se sentia un soroll, però superfort, que al principi no sabíem què era, i al cap d'un rato van descobrir que són els columpios, estos que se mecen. Ho dic perquè mireu de ficar, no sé, algo per a que no facin el soroll que fan, perquè la gent del costat, i això què és, i això què és, i al final ens vam donar compte que eren els columpios, els que estan mirant a la pista al costat esquerre. Què més? Els lavabos. Com us he dit abans, jo he anat a festes a pobles i cada X temps, cada una hora, cada tres quarts, hi ha una dona que neteja els lavabos, fica la seva hora, signa. Ho dic perquè aquí en tota la nit de tots els dies no ha anat ningú, sí que és cert que se llimpiava quan s'acabava, però alguna nit feia fàstic. Inclús des de la pista se sentia l'olor, la mala olor. Què passa? Que quan algo està brut o quan algo està deixat, pues comporta que la gent ho cuide menys encara. N'hi ha moltes portes que no tenen, que no es poden tancar. Però això és un manteniment no d'ara de festes, d'abans, que per cert, abans d'entrar al ple no hi ha anat al lavabo d'aquí i cap de les dues portes se poden tancar. I a un dels lavabos cau aigua, o sigui, que ho arreglen. Lo dels lavabos, sense comentaris, i
estigui qui estigui i els actes que es facin a partir d'ara, pues, mirar la possibilitat de que hi hagi una dona, pues, cada, si té que ser cada 2 hores, és que m'és igual, però com a mínim que es vegi net. Llavors n'hi ha una altra, m'han comentat de que a l'Orfeó, per la part de detrás, a l'Aigüera, ha crescut, està creixent una palmera i ja és una miqueta alta. Ho dic perquè si plou, pues que no tinguessin problemes d'inundació, no serà fàcil perquè està dalt de tota la teulada, i, però que, bueno, que ho sapiguéssiu per a poder-ho pintar. Ai, perdó, és que ara anava a dir lo de pintar, per a poder-ho traure. Falten 2 mesos perquè el temps passa volant i estarà bé de tot xans. Suposo que teniu previst igual, com, bueno, com sempre, no?, que algun any no s'ha pintat el cementiri. Espero que enguany sí. I quan arreglésseu el camí del cementiri, o si se pot fer abans, millor, n'hi ha un tros, quan surts del cementiri, que te'n vas a la carretera que va de Ulldecona a Vinaròs, diguéssim, abans, quan estàs al camí, hi ha un caminet que baixa al polígon. Este caminet està malament, hem parlat en diversos plenos d'ell. Demano que se tingui en compte, no? Ho he lligat en lo del cementiri perquè lo del cementiri s'arregla sempre i se mira, no? En les mateixes, és un trosset petit, però és que està en molt mal estat. Llavors, que es tingui en compte. Voldria saber com està el tema de la inundabilitat del polígon, si ja se sap com se solucionarà o com està. Volia preguntar, quantes vegades se passa a limpiar els carrerons del municipi? Ho dic perquè n'hi ha alguns carrerons que tenen, a part dels clots, bueno, clots n'hi ha a tots els carrers, però a part d'això n'hi ha alguns carrerons que se m'han queixat de que els gossos pues fan la seva feina i no arrepleguen, que això també passa als demés carrers, però com no se va netejar tan sovint, pues encara és tan pitjor, no? Se va trencar una farola al carrer Entensa i vaig veure a totes festes que el que se va fer és lligar-la al costat de la vorera, ai, al costat de la, sí, de la vorera, ho he dit bé. Esta farola es té que ficar al puesto, no servís, se la tenen que emportar, què es pensa fer? El dimarts de festes se van arreglar clots, perquè no es van poder fer abans de festes. Fa falta, moltíssima falta, arreglar molts de clots que no s'han arreglat, però demano de que, aunque costi més dies, que es facin bé, perquè n'hi ha un clot profund que abans de 24 hores ja havia saltat. Llavors, se té que retallar i se té que arreglar bé, perquè si ho arreglem, mà d'obra, el material i tot, això és llançar diners, no val la pena anar més lento, però que, bueno, que se vagin arreglant, perquè aquesta vegada sí que n'hi ha clots molt importants a bastants de carrers del municipi. Voldria saber per quin motiu enguany, si és així i si no, pues, que mos ho expliques, no s'ha deixat pues fer pues los monòlegs i música als pubs i als bars de la part d'allà dalt. Sembla ser que els va dir que fins a les 12 se podia ficar música molt fluixeta, però que no podien organitzar actes. Que per això jo fa 2 mesos vaig preguntar que si s'havia previst ficar una carpa en la que els pubs poguessin ficar música i tal. I em vau dir que, bueno, que el 2019 l'opció de ficar música mòbil al pavelló després de l'altre que la donàveu per bona és bona, però fins que no comença la música mòbil, la gent jove del poble, pues, a la plaça de Bous a fer botelló, a l'altre puesto, perquè no tenien un lloc per anar els dies que s'ha fet música de passodoble i tot això, que això no va en la gent jove. Ho dic perquè tot això quedarà escrit i mane qui mane d'aquí a un any, pues espero que ho tingui en compte. Si sóc jo la que mano, segur que ho tindré en compte. El carrer, vas per molts del carrer, si tens la sensació de que està brut el poble.
No és perquè han vingut festes, és que abans de festes no s'ha netejat el carrer Major, les pedres, de xicles, de taques, de... i pràcticament s'ha fet moltes coses al carrer Major i se tenen que continuar fent, però se veu deixat, se veu brut. És sensació personal meua, però també m'ho ha dit molta gent. Ara feia temps que el poble no es veia com se veu. No sé si és que la màquina sí que se va trencar, però la van poder arreglar, no ho sé. Els coloms, les herbes... Bueno, el tema dels camins se tenien que arreglar, no sé com està, no sé si se començaran a fer abans de que s'acabi l'any, no sé quina previsió teniu des de l'equip de govern, però m'agradaria saber-ho. A veure, el dels clots... Si avui, ho vaig preguntar l'altra vegada, però no se me va contestar, i la pregunta és, si avui al poble ve una caravana, pot aparcar a qualsevol carrer del municipi? Ho dic perquè ho vaig preguntar l'altre ple i no se me va contestar. També vaig preguntar ja fa igual 4 mesos per la possibilitat de a les rotondes del poble, les del desvio, arreglar-les i ficar la possibilitat de ficar d'alguna forma Ulldecona i fer més propaganda del nostre municipi. No sé si com ho teniu i tal. Bueno, lo del polígon inutabilitat i pues, la neteja també. També s'està aixecant el camí, l'alquitrà del camí que va a l'ermita. Ho dic perquè... Sí, no me'n recordo. Això va passar també, no sé si va ser el 2011, no, 2009 o així. I quan me vaig comprar el cotxe, el que tenia anteriorment, la primera vegada que vaig pujar a l'ermita se me va punxar la roda del cotxe. Ho dic perquè no estem en ese punt, no s'està en ese punt, però que és algo que es té que treballar en això. Voldria saber quin balanç li doneu, perquè jo he passat, doncs quan vaig a lo de ma germana diverses vegades, però pràcticament no hi ha ningú. Quin balanç li doneu a lo dels gossos que vau fer pujant a mà dreta? Això ara feia temps que no preguntava o que no ho demanava. Sé que igual no ho fareu, però crec que s'hauria de tindre en compte el separar l'aire condicionat i la calefacció de la sala de plens en tot l'Ajuntament, perquè vindrà el fred o ara està el calor i se té que va directe, no sé què s'ha arreglat, ojalà, m'alegraria, però és un cos energètic que estem gastant. Si per les tardes ve algú i se té que encendre l'aire condicionat o el de fred, o sigui, el de l'hivern. I ara feia temps que no ho dia, dic, va, doncs ho comentaré. El dia 7 de setembre del 2019 se va aprovar una moció en la que no tenien que haver símbols que es veiessin, que no ens representen a tots, que es veiessin al ple, des de fora de la façana de l'Ajuntament. Jo ja tenia els escrits preparats per a denunciar-ho al jutjat, però sobtadament van desaparèixer, han estat uns mesos que no han estat i ara festes s'han tornat a ficar. Ho dic perquè, a part de demanar responsabilitats a l'Ajuntament perquè no ho han fet, doncs també nomenem als representants d'aquest partit polític doncs per l'incompliment de l'aprovació d'aquesta moció, simplement perquè ho sapiguéssiu. Ho vam aparar perquè se va traure, però ara ho tirarem endavant. Se sap alguna cosa de la millora dels trens? Hem parlat una miqueta així molt per damunt, però bueno. El projecte dels camions del carrer Barcelona, carretera Godall, com està? Ja s'està redactant, ja està, ja se sap per on va. Jo he vist al ple passat, a l'acte, que vas comentar que hi havia un projecte el 2006-2007 i que se va guardar perquè no estava bé. Jo en aquell moment ja vaig proposar de la rotonda de Tortosa en línia recta per on va la séquia en línia recta cap amunt,
però bueno, van passar coses que jo crec que des del govern aquell de llavors no es van fer ben fetes i per això se va tindre que guardar aquest projecte. Se farà línia recta de la rotonda d'entrada de Tortosa. Hi ha alguna data per signar la compra-venta de la cooperativa? I si no hi ha data, com està el tema? Vale. Bueno, degut del problema, com ho hem parlat tu d'això, el del tema de l'aigua, he vist que a l'entrada per la part d'aquí n'hi ha una càmera. Allò que vam parlar de que es ficarien càmeres de vigilància i tal, com està? I si aquesta càmera té que veure en això, també m'agradaria saber-ho. La pista del col·legi vam parlar i que s'intentaria fer doncs, mentre en les vacances dels xiquets no s'ha fet. Hi ha algun problema perquè no s'hagi fet? Passa alguna cosa? Ara fa temps que no ens envies, o almenys a mi, el quadrant de la policia, que vam quedar que ho enviaries i no s'envia. I llavors voldria proposar tres o inclús quatre reunions de treball de tot el consistori. Ja s'ha parlat pel reglament orgànic municipal. Quina residència de futur volem? Bueno, més que reunió de treball, l'altre, ho hem parlat en la moció, és el tema dels trens, de l'IFI, de la mobilitat, per a que la gent pugui anar i vindre del nostre municipi. I el tema de la reunió de la Fundació, que fa més d'un any que no se fa, com està? I bueno, i ja està tot. Moltes gràcies. Gràcies. Bé. Jo seré més breu, perquè ahir se'm penso que ha preguntat lo de tots els regidors de l'Ajuntament avui. Sempre. Bueno, quasi sempre. Bé, consultant el portal de rendició de cuentas, ens ha sobtat trobar que l'exercici del 2020, explícitament al web, consta com a cuenta no rendida. Ens ha sobtat moltíssim i per això preguntem a veure del que es pot tractar, perquè clar, és una mica sobta moltíssim, per tant ens agradaria saber què està passant en este tema. També volíem preguntar el tema de les càmeres, si era realment el que vam estar discutint, que volíem posar les càmeres de videovigilància, o si és un altre projecte, si és un cost que assumim l'Ajuntament, o depèn del Departament d'Interior, per tant voldríem saber què són aquestes càmeres i per quin motiu s'han posat. Fa temps que a la plaça Catalunya i al carrer Felip II hi ha uns pals plantats. Són per a connexió de llum, són per a posar senyals, perquè porten diversos mesos i no sabem per a què són. També voldríem saber quan teniu previst canviar l'enllumenat LED de la part de dalt de la plaça Sales i Ferrer. Vale? Portem ja més d'un any que l'Ajuntament està gestionant la residència i ho ha dit ara Isabel, suposo que la resta de companys també ho diran. Ens agradaria poder fer una comissió de valoració, tindre els números damunt de la taula, perquè encara no sabem del que estem parlant i com venim dient ja de fa molt de temps, no podem decidir si volem aquesta gestió de la residència o no si no tenim tota la informació. I com ve dir a Isabel, a veure quina residència de futur volem per al nostre municipi, per a la nostra gent gran. Temps enrere vau fer alguna trobada i alguna reunió també conjuntament amb la Mancomunitat de la Taula del Sénia pel tema d'arranjar els ponts tant del Molí Bordales com Molí de l'Hom. I voldríem saber si s'ha avançat en les negociacions, perquè clar, com tots sabem, estan en mal estat i voldríem saber en quin estat tenim les negociacions i si hi ha alguna actuació que es pugui fer urgent. Què
més me feia falta. Sí. Bé, i ara tinc una, especialment és una pregunta més bé dirigida a la regidora d'Igualtat, sobre el punt lila de les festes majors d'estany. El primer cap de setmana vam veure que la carpa del punt lila estava ubicada a l'entrada del pavelló i de la pista poliesportiva. Però quina va ser la nostra sorpresa? Que estava abandonada a les fosques, servia per a que la joventut hi posés els gots i les deixalles durant la nit. I el més sorprenent és que no s'ha tornat a ubicar en cap moment aquesta carpa. La carpa va desaparèixer, no va haver ningú que fes l'atenció d'aquesta carpa i creiem que, com diu, vull dir que una imatge val més que mil paraules, considerem que trobar-nos la carpa dins del pavelló no és el lloc idoni per a aquesta carpa. Creiem que el compromís de l'equip de govern amb el punt lila hauria de ser un altre i hauríem de vetllar per unes festes segures i lliures d'agressions. I considerem que este punt lila no va funcionar com la gent es mereixia i voldríem saber què va passar i per què es va actuar d'aquesta manera. Gràcies. Gràcies. Bé, intentarem també ser breus, perquè no anem a repetir els punts que ens està acostumats. Diverses cosetes. En primer lloc, i també ja ho vam fer públic, felicitar perquè aquestes festes han anat molt bé, la gent s'ho ha passat molt bé, a tota la gent de les entitats que ha col·laborat, Pubix, Pubilletes, la gentada que va participar al Vall de Mantons i que, a més, en un nivell de civisme, com no pot ser d'una altra forma, exemple. En tot cas, felicitar a tota la gent que ha participat i que tots hem pogut disfrutar i gaudir. Anem al tema de l'aigua. Bé, a part del debat sobre que entenc que de moment la despesa de l'aigua bàsicament corre a càrrec de l'Ajuntament i que l'Ajuntament, diguéssim, assumís aquesta despesa per l'urgència immediata, però que té previst posteriorment a veure doncs, qui assumís part d'aquestes despeses, o l'ACA, l'ARBAR, etcètera, etcètera, però que n'hi ha una urgència en aquells moments que fa que es tingui que donar respostes immediates, per tant, això ja m'ha quedat clar, ja parlant després com acabarà. Però jo sobre el tema de l'aigua voldria diverses cosetes. Una és el tema dels contenidors. A mi em sembla que aquests contenidors que s'han posat amb aquella goma que arriba pràcticament a nivell del terra, no costaria res aixecar-ho, posar dos o tres palets i aixecar-ho un o dos pams, si és que no s'ha fet, però fa un dia no estava així. Jo vaig a consumir aigua i vaig a la plaça de Diputació i no tinc absolutament cap problema amb el contenidor que n'hi ha allà. Perquè sí que vosaltres, la veritat, fan angúnia i per tant demanaria que es posessin, com a mínim, que hagués aquesta voluntat de fer més alçada per evitar pràcticament aquest contacte que n'hi ha a nivell de terra. Això és per un costat. L'altre tema, al març es torna a signar un conveni en ACBAR. Bé, aquest conveni, aquest nou contracte, hi haurà algun canvi? Tindrà present el que ha passat ara de cara a incidències que puguin haver en els propers anys o no? Ens agradaria, per tant, poder parlar d'aquest conveni, d'aquesta nova rectificació o rectificació que es vulgui fer, etcètera, etcètera. Voldríem més tenir la informació al respecte, perquè no se'ns escapa que en aquells moments són empreses importants, però al març l'assignatura la fa l'Ajuntament i, per tant, aquí sí que l'Ajuntament pot dir moltes coses al respecte d'aquesta empresa. I, per tant, ens agradaria tenir més informació sobre aquest aspecte. Altres temes a comentar. Mira, Albert, no vull ser pesat, però jo sé que ho soc una miqueta, amb el tema dels pressupostos participatius, que tu, que ets la persona responsable, ja fa temps que sempre incidim en el mateix. Pressupostos participatius, si ens ho creiem, estem que fent temps, per tant, estem al setembre, si n'hi ha voluntat de fer aquest any, no ho sé, perquè el cel electoral igual, no ho sé, no tinc idea, però si es volen fer, en tot cas, com ho he dit abans, necessitem temps,
Necessitem, a més, nosaltres sempre hem fet propostes clares, que quan la gent fa propostes, que pot fer les que vulgui, però que quan se donen a votar a la gent aquestes propostes siguin reals, siguin serioses, que no es passi que de 100.000 euros d'una coberta ens anem ara a 300.000 i pico. Per tant, que quan nosaltres donem a votar a la gent, allò que vota la gent sigui realitzable, i que després el tema dels objectius sigui clar. Si nosaltres, com a barri, com a entitat, volem algun concret, que els objectius queden molt clar on van, perquè és clar, si donem 100.000 euros i no sabem en què es gastaran, jo penso que són elements que conjuntament amb altres que ens poden ajudar realment a donar una certa, què diria jo, prestigi o serietat als processos participatius. Per tant, objectius clars, la immediatesa, la claredat, etc etc. Jo crec i segueixo creient, el que passa és que bueno, no sé si se fan, bueno, no es fan de la forma que nosaltres creiem més oportuna. Hi ha alguns aspectes, i perdoneu que em repeteixi, perquè en tot cas és difícil no repetir, el tema del polígon sí que ens agradaria saber, i que a més, jo també em vaig assombrar, com la Issa quan va dir que teníem un aparcament que era, si també dins de l'aparcament no es pensava millores i es deixarà així com està l'aparcament, etc. Tema d'inundabilitat, tema d'aparcament, respecte al polígon. Respecte al tema dels pubs, jo, és quasi curiositat, és a dir, quines són les normes que hi ha exactament? Ho dic perquè a vegades un té la sensació, probablement equivocada, que en uns jocs us hi permet fer unes coses, als altres us hi permet unes altres, i m'agradaria que surt que t'acabi una normativa, no ho poso en dubte, i clarificar doncs, per què aquest any ja no s'ha pogut fer música, per què aquest any abans se podria fer, ha canviat alguna cosa de la normativa, no ha canviat, no sé. Jo en tot cas ho desconec, senzillament ho desconec, no sé quins canvis ha pogut haver, però que a vegades un té la sensació, i pel que t'expliquen, de que potser n'hi ha diverses diferents de mesura. El tema de la mobilitat, mireu, abans hem aprovat la moció amb el tema de l'IFE, sembla una moció fantàstica, però jo penso que ara tenim un repte. No sé com ens afectarà, si molt o poc, però ens pot afectar. El tema de la gratuïtat del transport, el tema de la baixada de preus dels autocars, pot haver... Avui, per exemple, en algunes zones es deia que els autocars deixaven de ser competitius perquè la gent agafaria més el tren, és a dir, pot haver canvis en la mobilitat. Jo crec que és molt necessari fer una reunió, parlar sobre el tema de la mobilitat, perquè tot el tema que n'hi ha ara d'aquesta baixada de preus, de l'encariment de la gasolina, etc etc, podem acabar trobant-nos encara amb menys línies. Vull dir, per tant, mirem-ho tot, parlem, a veure com està el nou tema, perquè crec que s'obri un nou escenari. Un nou escenari, per tant, jo estaria a la guai perquè en comptes de tenir més línies podem acabar perdent-ne. En tot cas, que ho miréssim i que estéssim a la guai. Estem per la nostra situació una mica al cul de tot, i per tant, a vegades costa que tinguéssim aquesta mobilitat que ens mereixem. I després, el tema de la Fundació, bueno, és com un misteri, no? Pues, bueno, aquests misteris que n'hi ha, no? De la transparència no deu ser el seu punt fort, i en tot cas, a veure, tenia... Bueno, ja està, bàsicament totes les coses s'han dit, no ho repetirem, i sí que tinc curiositat, i això es veu no estava assabentat del punt lila, doncs, bueno, clar, potser pels horaris que fem, bueno, ja no som tan joves i ja no anem tan tard, però en tot cas sí que és important i també m'agradaria doncs, una explicació al respecte. I el de les càmeres, suposo que ja informareu els veïns, no? Perquè també a algunes zones han aparegut les càmeres, que un dia ja es va dir que es posarien i bueno, ja direu com funcionen, etc. I per mi ja està. Gràcies. Gràcies. Vale. Referent al tema de l'aigua, no cal tornar a repetir tot el que ja s'ha dit. Només dic que nosaltres vam demanar l'evolució del nivell de nitrats dels dos últims anys i se mos ha facilitat les dades des del 26/4/2021. I també vam demanar el contracte que té l'Ajuntament en Agbar i encara no el tenim, només per a puntualitzar-ho. Les solucions ja sabem que són les que arribaran en properes reunions perquè estem a l'espera de la resposta de l'ACA. No sé si sabem res més al respecte del tema este.
I dit tot això, després de revisar les dades que tenim, hem constatat que l'augment de nitrats fa molt de temps que es ve produint i tot que el nivell no sobrepassava els 50 mil·lígrams per litre, que és el valor que fixa Salut, que no s'ha superat, venim tenint valors de 46 i 48 mil·lígrams per litre des de l'abril del 2021, que són les dades de què disposem. Com que entenem que els nitrats no pugen d'un dia per l'altre, el que vol dir és que fa molt més temps que els veïns i les veïnes d'Ulldecona estem exposats en aquest risc per la salut i ningú ens ha informat al poble fins ara. Perquè entenem que si al llarg dels anys s'observa l'augment de nitrats, s'hauria de començar a actuar i preparar-se per no ficar en risc la salut de les persones i no esperar a tindre ja el problema damunt la taula. La pregunta seria per què no s'han pres mesures abans si se coneixien aquests valors que anaven pujant. Agbar facilita en tot moment la informació a l'equip de govern i l'equip de govern controla en tot moment un bé tan important com és l'aigua, perquè si haguéssim tingut tota aquesta informació, doncs potser els veïns i les veïnes d'Ulldecona, cada un en la seva consciència, en la seva manera de fer, doncs hagués pogut prendre decisions a nivell individual, com per exemple instal·lar-se osmosis o consumir aigua embotellada o coses, veient els nivells que venien pujant de nitrats. I veient com està tota la situació, s'ha plantejat l'equip de govern municipalitzar la gestió de l'aigua? La segona pregunta seria, com ja vam dir també al ple del juliol passat, el tema de les energies renovables i en el tema de la constitució de la comunitat energètica, que per cert encara no s'ha constituït, que després de la reunió informativa que vam tindre el passat juny encara no hem sabut res més. Atès que als pressupostos d'aquest any hi ha una partida de 300.000 euros assignada a la comunitat energètica, volíem saber en quina situació es troba la pretesa constitució de la comunitat i quan i en què s'invertiran el total dels 300.000 euros pressupostats. Preguntem també, igual com ha fet ISA, pel tema de els horaris i freqüències dels trens a Ulldecona. Tornem a insistir també en el projecte que ha de presentar la Diputació, també com han dit els companys, pel tema de els camions de gran tonatge que passen pel carrer Barcelona, en quin punt està, si sabem alguna cosa. Una altra pregunta és, arran de l'activitat que va organitzar CEMEX amb els xiquets de primer d'ESO, tornem a fer la pregunta que va quedar sense resposta. Quin tipus de connivencia té l'equip de govern amb el multinacional CEMEX? Quins beneficis obté el nostre poble de l'activitat extractiva de dita empresa? I qui es fa càrrec del manteniment de camins, molt malmesos pel trànsit constant de camions de gran tonatge? I respecte al projecte de la instal·lació de milers de plaques solars fotovoltaiques que ja vam preguntar sobre la Serra del Montsià, hi ha algun tipus de notificació a l'Ajuntament ara? En aquell moment no sabíeu res, però pregunto si hi ha algun tipus de notificació. Després també volíem incidir sobre el tema del polígono, si la sèquia del polígono ja s'havia netejat per a previndre les inundacions, i el tema de càmeres, carrers i residència, tot això no cal preguntar-ho perquè és el mateix que ja han preguntat els companys. I ara només per fer la valoració una mica de les festes li passo la paraula a Fanny. Això, ens afegim també a l'agraïment a tota la gent que ha col·laborat en festes, tant entitats com associacions, comerços, brigada. S'ha constatat, no?, que en tots aquests anys que havien hi hagut de parament, la gent tenia moltes ganes de participar i realment han sigut unes festes multitudinàries, hi ha hagut molta gent. I bueno, pues, la gent ha tingut un ratos de passar-s'ho bé. Les festes en conjunt han estat bé, però penso el mateix, que de cara a futures edicions pues cal prendre nota dels errors que s'hagin pogut cometre i intentar evitar-los. Sabem també que hi ha temes molt difícils, com poden ser el tema de la seguretat per les nits i tal. És un problema que sabem que aquí al poble en qualsevol moment se dispara i ens ha ocasionat
també problemes en altres vegades, però si a això li sumem doncs, l'estat que se porta durant les festes i tal, doncs, sabem que estem a la ratlla de poder tindre algun disgust. M'apunto sobretot al tema del ball infantil. Crec que va ser una errada molt gran. S'ha afegit un any d'una calor fora de la mesura i tant l'horari, just en el dilluns, en el diumenge, després de la nit de pregó, que majoritàriament tant pares com xiquets solen sortir, i la calor desmesurada que ha fet durant tot aquest estiu i aquell dia no va ser cap excepció, se va acabar patint de valent. Crec que els xiquets van tindre alguns problemes també en algunes activitats, vull dir, i clar, doncs són persones sensibles, vull dir que evidentment no poso en dubte que ja està dins de l'ànim de tothom d'evitar-se, però van passar i bueno, doncs cal tindre-ho en compte per corregir-ho, tant el dels xiquets com alguna errada també en la festa que se va fer de la gent gran, vull dir que va haver alguna errada de dades, que el que sigui, doncs, bueno, doncs a la millor, bueno, doncs a la millor no, vull dir, doncs millor, vull dir millor que no s'hagi produït i bueno, si, bueno, que les coses que hagin passat que se puguen corregir, vull dir, tots estarem d'acord en que és millor corregir-se que no continuar-les fent. I bueno, també l'altre punt que teníem també per a preguntar era precisament el del punt lila. També ens va sorprendre, vull dir, veure la carpa allí col·locada i que la carpa estigués buida, que no fes cap tipus d'utilitat i que no hi hagués cap persona allí per atendre si se donava algun cas. I el que diem, vull dir, precisament a les hores de la nit se van produir alguns altercats i s'hagués pogut produir alguna situació d'aquestes que hagués requerit el seu funcionament. Res més. Gràcies. Perdona, una no sé si l'he preguntat, que com està la tercera fase de la remodelació del teatre, però a part d'això, voldria saber, al carrer Mestre Vilar, les basures que n'hi havia abans, els contenidors aquells que estaven soterrats, allò està tapat i els contenidors ara estan en un altre lloc. Allò és definitiu? Se pensa tornar a recuperar? Què es farà? A part, també m'he deixat el tema de la figuera del carrer Milacre, que t'he comentat diverses vegades i ocupa més de mig carreró. I per acabar, crec que va ser ahir, i vaig fer una foto però l'he hagut de borrar perquè he tingut que borrar moltes, els espais de càrrega i descàrrega que tens que vindre el rellotge a l'Ajuntament i ficar-ho, concretament ho vaig veure davant de la panaderia de Cassola. Jo donava per fet que era de càrrega i descàrrega en el paper, però vaig veure que ficava un lletrero que només podien aparcar vehicles de dos seients i tal. Ho dic perquè és així o allò s'hauria de traure i és per a la gent que vulgui anar a comprar poguéssim aparcar màxim 20 minuts. Ho dic perquè pràcticament està sempre ple de vehicles. I ja està, era tot. Perdona. Gràcies. Gràcies. Sí, això que m'ho havia deixat, ho tenia aquí, però al final m'ho he deixat. Mirar sobre el tema de l'aigua. Mirant totes aquestes dades que vosaltres ens heu donat, pràcticament estem a partir de cada 3 mesos se fa l'anàlisi químic, que és on es detecta el tema dels nitrats. Evidentment, quan es fa l'anàlisi dels barris, em sembla que un any hi ha 31, que és el màxim, però a vegades 5, 6, un nivell és molt baix. Però precisament, agafant les dades que en diu la capçalera, la capçalera d'Ulldecona, al maig del 21 estàvem a 46, a l'agost 46, al novembre 48, anem al 22, al maig a 44 i a l'agost a 52. Claro, jo crec que en unes xifres tan altes, que és la informació que ens heu donat, que tota aquesta, diguéssim, anàlisi es faci cada 3 mesos, jo no sé si és el més adient, perquè es fan anàlisis completíssims i, a més, jo no sé si és el que és pitjor a la salut, potser altres coses, valors, poden ser pitjors per a la salut que no els nitrats. Jo això no, soc ignorant en això, però sí que en el tema de nitrats
que amb les dades que ens heu donat del maig del 21 ja estàvem a 46, 40, 46, 46, 48, 44, 52, mira, del maig a l'agost del 52, bueno, aquests tres mesos a quan estàvem. O sigui, jo crec que si esteu que fer, primer, hi ha una constatació de que això anava més, o que en tot cas de 40 no baixava, i en tot cas, ja dic, del maig fins a l'agost que ja es detecta que estem a 52, etcètera, etcètera, bueno, hi ha mesos que no s'ha fet cap tipus d'anàlisi. Jo crec que aquí una mica l'empresa es ha que estar molt més amatent a fer un seguiment més estret perquè és bàsicament el problema que en aquests moments tenim. Només és això, saps? Puntualitzar aquestes dades. Jo no podré ser breu, perquè segurament alguna cosa es quedarà. En tot cas, no és en ànim de que es quede i no contestar. Ho dic perquè algunes qüestions que s'han anat plantejant no es van contestar l'última vegada. Pues, he intentat prendre nota de tot, algunes coses no tinc les dades i no les podré contestar. Altres, si necessiteu una contesta ràpida i no ho faig ara, demà de matí, sense cap problema, ho podeu tornar a consultar. Començo pel tema de l'aigua. Desconec la normativa respecte al quan s'han de fer cada una de les analítiques i cada un dels paràmetres, perquè no és el mateix quan se fa una analítica completa de tot que quan se fa una analítica per algun paràmetre en concret. Ara podem parlar de nitrats, però ha hagut temporades que algun se pot parlar perquè l'aigua és més tèrbola o és menys. Teniu a la vostra disposició les analítiques dels últims mesos. També estan fetes totes les analítiques no només dels depòsits, dels pous i de la xarxa de distribució, sinó de les diferents fonts del poble. Per tant, una cosa és la documentació que s'ha de fer per normativa vigent i l'altra és que sempre se'n fa més. En tot cas, si hi ha alguna altra qüestió, doncs també ja vos ho anirem passant. El tema dels dipòsits que també s'ha fet referència, s'han substituït avui totes les gomes per unes que són una mica més baixes. I precisament la qüestió de l'alçada s'ha fet perquè la gent gran tenia dificultat a l'hora de carregar i aixecar si havien de carregar els dipòsits. Sobre Agbar s'ha parlat de la signatura d'un nou conveni. En tot cas, entenc que us esteu referint a que acaba la concessió i per tant s'ha de fer l'adjudicació d'una nova concessió després de tot un procés que dictaminaran els responsables jurídics i tècnics de l'Ajuntament de quin ha de ser i de com s'ha de fer. Evidentment, aquesta és una qüestió que fa, no sé, 10 o 12 o 15 anys no es va tindre en compte i sabent quina és la situació actual, entenc que tot això anirà modificant i millorant el servei que rebem. Municipalitzar la gestió de l'aigua, sí, ho han parlat més d'una ocasió i com ja ho hem demostrat en el tema de la residència, són partidaris de la municipalització del servei. Tot i així, en aquest cas concret del problema de nitrats, entenc que la gestió, sigui municipal, sigui privada, seria exactament el mateix. Entre altres qüestions, perquè ve de lluny, és un problema que no patim només al nostre municipi, que potser hi ha abocaments que després filtren a altres llocs, en unes normatives establertes a nivell general que s'han de complir, per exemple, d'abocaments de purins i altres utilització de fertilitzants i adobs al camp, que no depèn de l'Ajuntament, sinó que és una qüestió ja de normativa general. També parlant de normativa, abans havia apuntat això, molt bé, és veritat, lo dels pubs. Els pubs no han fet enguany cap concert, però és que l'Ajuntament tampoc no l'han demanat. És a dir, la primera notícia que tenim de que volíem fer alguna cosa és divendres abans de festes o dijous, no recordo si era dijous o divendres, el dia que començàvem, en què va vindre un dels dos locals a demanar, a fer la sol·licitud per demanar un escenari que volia fer un concert. No tenim cap altra sol·licitud d'entrada ni d'horaris especials, com s'ha fet altres vegades, ni de res. La normativa és marc a nivell de tot Catalunya i permet unes excepcions en moments de festes majors. Crec que també, no sé si a Nadal o en altres èpoques de l'any, en relació al tema dels horaris. En relació a la música del carrer,
també depèn de moltes coses, depèn de quin carrer sigui per la dificultat de tallar o no tallar i en quins horaris fer-ho, depèn del volum que s'utilitza, volum me refereixo al soroll de força de que vagin els equips, depèn de moltes coses. En tot cas, si a partir d'aquí han hagut altres converses posteriors en la policia local, en l'Ajuntament, ja t'he dit que el dijous passat, no sé si era dijous o divendres al matí, van entrar que demanaven un escenari que no disposàvem d'escenari, a més, perquè a festes tenim tot el material repartit i més que n'haguéssim tingut, que n'hagués fet falta. Vull dir que, clar, si tu vols fer activitats a festes i tens un establiment, se suposa que ho has de treballar en molt de temps anteriorment i has de vindre, has de demanar els permisos, has de demanar tot el procés, entre altres coses perquè el dispositiu de seguretat que... Podem estar parlant d'alguns problemes concrets i alguns problemes greus que hem tingut durant les festes, però aprofito per donar les gràcies a la feina feta per tot el dispositiu de seguretat muntat, perquè gràcies a això no hem hagut de lamentar més incidents. El dispositiu de seguretat està dimensionat en funció de les activitats que comporten risc i és veritat que els concerts per la nit dins d'un carrer on hi ha veïns comporten risc i comporten també problemes per als veïns i queixes dels veïns. Això respecte a festes, en tot cas, al final faré també una mica de balanç general. Comunitat energètica. El 15 de setembre crec que queda confirmat ja la següent reunió de constitució de la comunitat energètica. Preguntaves pels 300.000 euros del pressupost de l'Ajuntament. Aquests 300.000 euros van destinats a la construcció de la primera planta solar fotovoltaica al sostre del pavelló. Començarem per la del Vicenauvà. Estan els dos projectes fets, crec que això ho he informat en més d'una ocasió. Està el projecte fet de la planta fotovoltaica del pavelló del Vicenauvà i del pavelló del camí de l'Avinguda Terrés i començarem pel de la part de baix. Per tant, s'haurà de fer tot el procediment d'adjudicació i de contractació de l'obra i paral·lelament se farà la constitució de la comunitat energètica per tal d'anar avançant. Comentaves lo de CEMEX respecte a l'activitat escolar. En tot cas, ho hauries de preguntar a l'escola directament, perquè l'Ajuntament va enterar-se'n el dia abans, que va ser quan el van convidar a assistir. Per tant, aquí hi ha activitats que, evidentment, no organitzem directament des de l'Ajuntament. Inundabilitat del polígon. També crec que ja ho he informat en més d'una ocasió. Tècnicament hi ha unes quantes persones que aposten per fer una evacuació d'aigües pluvials per la part de baix de l'autopista i evitar tota l'aigua que baixa del Montsià creui l'autopista i faci cap al polígon. Evidentment, això és una obra que no val 10.000, ni 15.000, ni 20.000 euros i, per tant, requereix, a part de que sigui tècnicament viable, de que hi hagi econòmicament la disposició d'aquests diners per a fer-hi front. Però no és una obra que es farà ni enguany ni l'any que ve, és a dir, és una obra que va per a llarg en aquest sentit. Sí que hem habilitat una, i encara no està acabat, una sortida d'emergència en cas de que es torni a inundar la part baixa, tot i que allí també s'han ficat algunes mesures molt puntuals en les reixes que frenen l'aigua, s'ha fet una porta que es pot aixecar perquè l'aigua corri i no es quedi embassada, algunes qüestions més puntuals, però l'obra que hauria de solucionar els problemes en cas d'una nova vinguda d'aigua com la que vam tindre l'1 de setembre de l'any passat, si passen per l'evacuació de l'aigua per la part de baix de l'autopista, anem per a llarg, no és una qüestió que sigui per ara. Més coses, tema de les càmeres. Les càmeres, ja ho vam informar també, s'instal·laran o s'han instal·lat, no funcionen encara, perquè encara queda tramitar una qüestió dels permisos, són de control de trànsit, lectors de matrícules, i van, ara parlo de memòria, l'entrada per la carretera Tortosa, entrada per la carretera Vinaròs, entrada per la carretera La Sénia i entrada per l'avinguda al camp de futbol Camí Terrés. A partir d'aquí s'estan fent tècnicament les proves, primer per la cobertura dels wifi, si cobria, no cobria i demés, i a partir
partir d'aquí, quan funcionen i tinguéssim els permisos, evidentment informarem a tots els veïns, que seran els primers en saber-ho, i esperem que això també servisca per a millorar la seguretat a nivell de tot el nucli urbà. Tenen un cost de 14.900 euros, crec recordar, sense IVA, aproximadament, i ja us dic, és una qüestió d'unes setmanes o uns mesos que puguen començar a funcionar. Una vegada retornats de l'estiu, és veritat que queden unes quantes reunions. La primera és la de la residència, per passar-vos les dades d'este primer any, podríem dir. Després, respecte al tema del... Comentava això de la màquina de neteja. La màquina de neteja continua sense funcionar. Inclús aquestes festes han tingut que demanar, o sense funcionar com hauria de funcionar, millor dit. Aquestes festes hem hagut de demanar, sobretot aquest últim cap de setmana, perquè teníem tot el tema de les carrosses i el confeti i demés, una màquina a l'Ajuntament de la Sénia, perquè a més de lloguer tampoc no n'hi havia, i teníem el problema de la desfilada de carrosses que s'havia de netejar de manera ràpida i urgent, no només pel confeti, sinó perquè com que tenim alertes contínues d'aigua, si cau aigua i tenim el confeti al carrer, evidentment encara haguéssim tingut majors problemes. Per això, quan se va acabar la desfilada, en seguida van començar la neteja. Els carrerons, no hi ha una planificació setmanal que es va fent, i en funció de com estan uns o els altres passen, però insisteixo, hem tingut el problema greu de la màquina i això ha repercutit no només a nivell de carrerons, sinó també a nivell de carrer major, on la pedra sí que es va netejar abans de festes en aigua, i el que passa que ha tingut un volum impressionant de gent, i és veritat que ara s'ha de tornar a fer de manera ordinària. Tema... Estic intentant fer tot el d'abans de festes, el que no té res a veure amb festes, però ho estic acabant barrejant. Te miraré el de la desbrossadora, perquè no sé de quina reparació fa referència. També el del carrer Alba, és un problema que tenim en el nivell de la tuberia de clavegueram a la part de baix, que s'embossa contínuament i segurament requerirà una obra de canvi de nivell de la tuberia de la canonada, perquè no dona abast. Entenc que devia estar dimensionada per a les cases que hi havia allí fa, no sé, 20 anys o 25 anys, quan se va fer l'última reparació, i ara hi ha més volum de gent vivint i, per tant, no dona el nivell, una de les dues coses, que és el problema que tenim. Hi ha moltes altres qüestions que entenc que són precs. També queda pendent el tema de la Diputació i la carretera de Godall. Ja ho hem explicat de manera reiterada, no va des de la rotonda, la proposta de la Diputació va enfront del pont de la via, que baixa a la bassa del Montsià, i puja recte i no en diagonal, que era el problema que vam tindre fa bastant de temps. Més que res perquè si puges una carretera en diagonal on totes les finques són horitzontals, el que passava és que partia les finques per la meitat i deixava a banda i banda. D'aquesta manera puja pel traçat d'un camí existent i té menys afectació a la part de les finques que hi ha cultivades, i segons les últimes dades del projecte, que encara no l'han vist, no afecta cap edificació existent que estigui en ús. En tot cas, esperarem a rebre el projecte de la Diputació per a poder-ho valorar i poder-ho parlar entre tots. El projecte de l'escola, que també s'ha preguntat, el problema és una qüestió econòmica i tècnica, al final. Una qüestió econòmica i tècnica perquè estan... els preus dels materials han pujat molt i el projecte presentat, que encara no està aprovat per l'arquitecte que l'ha redactat, puja a quasi 400.000 euros. Clar, insisteixo, avui la situació de l'Ajuntament econòmicament és positiva, podria fer-hi front si és necessari, inclús tenim el pressupost contemplat la possibilitat de demanar un préstec si cal, actualment estem a zero, però a nivell tècnic tant el nostre arquitecte com l'arquitecte que ha fet el projecte estan discutint a veure com acaba de conformar-se aquest projecte definitiu. S'ha fet referència també al
tema del... No, perdoneu, això ja ho he explicat. El tema de les plantes fotovoltaiques ja ho he explicat. Entro en el tema de festes. Primer que res, agrair a tothom la seva implicació, la seva col·laboració. Crec que han passat unes festes, sobretot, que han sigut extraordinàriament participatives per part de tothom, i per a que això sigui possible hi ha moltes persones que estan implicades, evidentment. Primer que res, els ajuntaments i els treballadors i treballadores de l'Ajuntament d'Ulldecona, la brigada, començant pel seu cap i continuant per tots els seus àmbits, des dels que munten i desmunten, els electricistes, el personal de neteja, jardineria, tothom, els treballadors de l'Ajuntament directament, d'oficines, de turisme, de joventut, d'esports, la policia local, evidentment, en torns doblats inclús durant algun dels caps de setmana, la biblioteca, la residència municipal, els voluntaris de protecció civil, tant d'Ulldecona com de Sant Jaume d'Enveja, Creu Roja de la Sénia, tot el personal sanitari d'emergències, bombers, Mossos d'Esquadra, els ajuntaments de la Sénia i Alcanar també, sobretot en tema de material. Ara he comentat el tema de la màquina de neteja de l'Ajuntament de la Sénia, però en el d'Alcanar també normalment anem canviant alguns dels elements que necessitem per a la plaça de bous, la comissió de bous, els particulars, grups i entitats, que al final són persones que han col·laborat d'una manera o d'una altra en tota l'organització de festes, els pubills, pubilles, pubillets, les famílies, la pregonera, que ha participat en molts d'actes, i vull agrair-li des d'aquí el gran paper que ha fet. I, evidentment, també vull fer un agraïment especial a tot el govern municipal per la feina d'estos dies, que no ha estat fàcil, però hem estat al peu del canó i hem aconseguit, com dic, unes festes molt, molt participatives i lluïdes, en les que tothom ha pogut disfrutar de les activitats previstes. Evidentment, sempre hi ha coses que, si anem al detall, s'han de canviar, s'han de millorar, però d'entrada sí que vull fer este agraïment a tothom. I insisteixo que és un agraïment que va dedicat no només a la feina feta durant aquesta setmana de festes, sinó també a tantes i tantes persones que les setmanes prèvies treballen per a que els altres poguessin disfrutar, poguessin passar-ho bé i poguessin sentir-nos al final tots orgullosos del nostre poble i de les nostres festes. Algunes de les qüestions que s'han plantejat: el Ball de Mantons Infantil se va fer igual que l'any passat, en diumenge al matí. Hi ha algunes qüestions que no depenen només de l'Ajuntament. Per exemple, parlaves del tema dels gots o del tema de les neteges dels lavabos. Aquí també hi ha una altra entitat implicada, que és la entitat tots els anys que porta la barra. Sí que és veritat que en el tema de la plaça de bous vam tindre un problema en el muntatge del carafal de l'Ajuntament. Tot i així, continua havent molta més gent que cap que la que cabia al carafal vell, diguem, a part de que les normatives evolucionen i, sobretot per qüestions de seguretat, és molt millor encarregant a una empresa que tingui la certificació i tot que no anar muntant i desmuntant una mateixa estructura. Respecte al tema de les ambulàncies que comentaves, l'Ajuntament contracta una ambulància i un metge, com marca la normativa. Enguany, el servei d'ambulàncies el feia Creu Roja a la Sénia, que tenia per les tardes tres ambulàncies disponibles i les va baixar. Hi ha vegades que, depèn de la gravetat del ferit, pot ser que la persona sanitària que hi hagi, perquè a més hi havia bastants de voluntaris també, la persona sanitària que hi hagi de guàrdia se pugui emportar el ferit a l'hospital a curar-se un braç o a curar-se qualsevol qüestió, i es queda una altra ambulància en el metge que no es desplaça. Les dues vegades que han hagut dos ferits greus han sigut greus i la doctora havia d'acompanyar, com marca la normativa i com marca qualsevol lo sentit comú de tots, havia d'acompanyar els pacients. Aquí, des d'aquí, desitjo una ràpida recuperació. Estan els dos bé, però en tindran per a temps. I, per tant, en el moment en què la metgessa marxa, igual que en el moment si hagués de marxar l'expert taurí o hagués de marxar una altra de les persones que són imprescindibles per a la celebració dels espectacles, s'haurien de suspendre, i això és el que es va fer, perquè l'últim dia, a més,
la distància d'aquí a l'hospital i tornada era impossible començar abans de les 12, que era el moment en què estava l'espectacle assegurat, i per tant vam suspendre l'espectacle. Entenc que en una bona decisió, difícil, però en una decisió correcta per part de les persones que l'havien de prendre. I respecte al tema de... Ja ho he comentat, ja he agraït abans a la policia, no heu fet referència també respecte a l'altra part de la festa, no? La part que no és tan bonica, la que no ens agrada a ningú. Sí que vull agrair l'ocivisme, la col·laboració de tantes i tantes persones de Ulldecona, a les quals no agrairem mai esta faena, i també precisament este bon ambient que hi havia és el que va evitar que hi haguessin mals majors en unes festes en què vam tindre este últim cap de setmana 4 detinguts, tots de fora, no eren residents a Ulldecona, ho haguessin pogut ser, però en aquest cas no ho eren, però el que hagués pogut complicar-se de manera molt, molt fea, diguem, al final va acabar bé també per la ràpida, pel bon comportament de la gent que hi havia allí i per la ràpida resposta dels grups de la policia i dels Mossos d'Esquadra que estaven a tocar precisament en aquest dispositiu especial que us comentava. I si m'ho permeteu, acabaré de fer un resum de tot, ho acabaré de puntejar més tard, i si hi ha alguna qüestió que no us hagi contestat, doncs l'aniré passant entre esta tarda i demà. D'acord? M'he deixat una pregunta. Digues. Bueno, més que una pregunta és un prec, i és important, perquè a mi m'encanten els bous, defenso els bous, però és pel tema de la seguretat. Bous de carrer. Els xiquets de menys de 14 anys no poden estar. S'ha pintat una ratlla groga a un metro, metro i mig dels barrots, però n'hi ha membres de la comissió de veu, bous, teniu que anar-vos cap atràs, si s'anaven, només anar, tornaven. O dir la possibilitat de, n'hi ha carafals que no es munten, n'hi ha tractors que es poden anar o vindre, ho dic perquè se tingui en compte, perquè és molt important, els menors de 14 anys no tenen que estar a baix. Llavors, mirar de cara a l'any que ve, sigui qui sigui, la possibilitat de traure i ficar un remolc, o els carafals, que m'has comentat, enguany no, però n'hi ha alguns que no se van apuntar, que sí que estan. No sé, mirar de solucionar aquest problema, perquè és seguretat també, i és important tindre-ho en compte. Gràcies. Ah, i una altra cosa, el tema de quan hem parlat de lo dels PAPs, jo el que tinc entès és que la policia local va anar a parlar-los i els van dir el que he dit abans, que la musiqueta molt baixeta, que a partir de les 12 no es podia fer res, o dir perquè potser val la pena que muntin alguna cosa a un altre lloc que no faci soroll a la gent, per tindre-ho en compte. S'ha intentat moltes vegades. Vale, ja ho sé, jo també. Gràcies. Núria, és que suposo que el dels pals de la plaça Catalunya i el carrer Felip II, clar, és que això suposo que sí que m'ho pots contestar. No, perquè no sé de quins pals te refereixes, és a dir, no sé si són els pals del final de les llums o de què, no sé. Són uns pals que hi ha ubicats, però clar, realment no sé si és pel tema de llum o perquè s'ha d'ubicar alguna senyal, perquè és que realment no descifro per què és. Deixa'm-ho mirar, perquè jo tampoc ara mateix de memòria no ho sé. Vale. Quan teníeu previst canviar l'enllumenat LED de la part de dalt de la plaça Sales i Ferrer? S'ha fet una inversió, ja l'he de repassar perquè tampoc no la tinc aquí ara, de més de 500.000 euros en els últims 3 anys en canvis d'enllumenat, i te puntejaré exactament què és el que s'ha canviat i què és el que hi ha o que queda pendent de canviar. Però com tu comprendràs, no porto ara aquí el projecte de l'enllumenat ni molt menys. El tema dels molins... Si havíeu fet algun altre contacte o això? Sí, tema de la... He dit abans, Núria, que no dono això per tancat, que després repassaré tot el que no he contestat i t'ho passaré, perquè si anem ara a repreguntar no acabarem a demà. Te contesto el tema dels ponts, no dels molins, dels ponts del riu Sénia, en què vam fer una reunió en la Mancomunitat de la Taula del Sénia, representants de la Generalitat de Catalunya, representants de la Generalitat Valenciana i representants dels diferents ajuntaments afectats. Vam dictaminar, o vam acordar, podríem dir, quins eren els prioritaris. Els prioritaris eren els del Molí de l'Hom
i els de l'antic molí, per entendre'ns, eren els dos que tocaven als termes municipals d'Ull de Cona i Sant Rafel, per tant això facilitava tot el que és la gestió i la tramitació de l'arranjament dels ponts. Ara tenim un problema en la titularitat dels mateixos, perquè cada administració en teoria és responsable d'un, però estem parlant de ponts tan antics que no hi ha titularitat cadastral, podríem dir, que no estan registrats. Alguns d'ells inclús van ser fets a Jornal de Vila i per tant no hi ha ningú que sigui el propietari i falta acabar de concretar això per a saber qui ha d'arreglar cada cosa. També jugaran un paper, entenc, un paper important les diputacions, tant la de Castelló com la Diputació de Tarragona, i enteníem tant l'Ajuntament de Sant Rafel com nosaltres que si totes les administracions treballàvem i estàvem sobre el tema, evidentment acabarem trobant una solució. Este mes d'agost no tinc notícia absolutament de res i en tot cas ja reprendrem a partir d'este final de mes o principis del mes que ve totes les negociacions que hi ha pendents. D'acord? Entenc que no hagués de contestar-ho tot, però el tema del punt lila no m'ha aclarit què va passar i crec que és un tema que no va, que no va funcionar el primer dia, Núria, no va funcionar i per tant era millor traure-li i retirar-lo que no deixar-lo com va ser el primer dia, que damunt no és que no va funcionar, és que vam tindre molts de problemes i problemes serios, perquè algun dels problemes que vam tindre durant la nit va començar precisament allí. Perfecte, gràcies. Vale? Pues deixem... Gràcies a tots i molt bona tarda.